Doncs a inicis del segle XX es van organitzar les primeres expedicions per vindre a la zona del Pirineu i redescobrir l'art romànic que creïven o que sabien que hi havia aquí. Amb grans noms com Puig i Cadafalch, Domènech i Montaner, van vindre a aquesta zona, van fer les primeres fotografies, els primers plànols, còpies de les pintures amb aquarel·la i van publicar tota aquesta informació, per tant van redescobrir el romànic. A partir d'aquí hi va haver gent que ja s'hi va interessar més a nivell privat i com que no hi havia cap tipus de protecció del patrimoni, podien comprar el que volguessin i emportar-se-ho a les seues col·leccions. Per tant, per evitar-ho, la Junta de Museus de Barcelona les intenta recomprar totes i les porta a Barcelona per crear el que actualment coneixem com a Museu Nacional d'Art de Catalunya.